Hola. Bueno, gràcies per vindre a tots i tots a aquest acte. Estem així per honrar la memòria de Javier Abil, que va ser víctima de l'homofòbia. Avui el plenari de l'Ajuntament de Gandia ha aprovat la nostra declaració institucional i només donar-vos les gràcies i ara parlarà i creiem que ha sigut un acte superimportant perquè es podia haver passat a qualsevol persona LGTBI de Gandia i el que és important és que cal que tots siguem lliures i puguem viure i amar en llibertat sense que ens assassinen. Ara passa la paraula al meu company de set. Hola, se me sent? Sí. Vale, perfecte. Bueno, és un poc el que ha dit el meu coordinador de CLFS, Ximo López. Començaré a llegir un poc el manifest i el que en realitat és la declaració que s'ha aprovat avui. Javier Abil Orpegui va eixir de casa la nit del 4 al 5 de maig de 2014 i no va tornar. Es va trobar enmig del seu camí amb la persona que finalment el va assassinar de forma brutal. El seu cos esquarterat va ser trobat a finals de juny de 2014 i va provocar la detenció de l'assassí i els còmplices. Des del col·lectiu de lesbianes, gais, transsexuals i bisexuals de la Safor, CLFS, considerem que el cas de Javier Abil és de flagrant homofòbia. No estem a soles en aquesta opinió. D'una banda, l'Observatori contra l'Homofòbia, l'organització degana de l'estat espanyol en aquesta matèria i un dels impulsors de la primera llei contra la LGTBifòbia, coincideix que l'homofòbia del cas és clara. Cal incloure el brutal assassinat de Javier Abil el condicionant homòfob del qual ha transcendit a l'opinió pública. Aquestes situacions recorden les dificultats afegides per a les persones LGTB que fins i tot no han sofert una agressió física directa. Incorporen la possibilitat de patir-ne una a l'imaginari col·lectiu, com es pot comprovar en l'apartat d'entrevista. També va ser esmentat per l'Observatori Valencià contra la LGTBifòbia en el seu informe de 2017. A la secció introductòria nunca olvidarem. El 5 de mayo de 2014, Javier Abil Orpegui, de 44 años, fue asesinado y descuartizado en Gandía por 4 hombres cuando descubrieron que era gay. El juez magistrado del caso aseguró que una mala interpretación de una acción obtuvo una respuesta exagerada fatal para su vida. Se refirió al descubrimiento de la homosexualidad de Javier, que desencadenó 13 cuchilladas y que descuartizaron su cuerpo en 8 trozos, que tiraron a un monte de Pego, en Alicante. La hazaña con la que los condenados actuaron fue tal que en una de las cuchilladas que recibió Javier en la cabeza, la hoja del cuchillo se rompió y quedó alojada en el cráneo. El juez condenó a uno de ellos a 16 años de prisión y al resto a 5 meses por encubrimiento. A les persones LGTBI ens uneixen moltes coses. Ens uneix l'afectivitat, la sexualitat, la cultura compartida, els espais de relació. També ens separen moltes coses perquè són diverses i plurals. El que ens empenya a fer activisme és defensar-nos de la discriminació i la violència LGTBifòbica que hem patit històricament. Davant d'aquesta vivència negativa ens empoderem, ens autoorganitzem i ens defensem. Part d'aquesta lluita és fer comunitat i defensar-nos col·lectivament. I una part del nostre paper com a moviment social és evitar que les persones LGTB mortes per l'odi al col·lectiu caiguen en l'oblit. Part de la nostra feina és recordar els nostres morts, per memòria. I ho fem perquè s'ho mereixes i per evitar que torni a passar, per conscienciar a la societat i a les institucions. Quan ens agredeixen a un, ens agredeixen a tots. Javier podria haver estat qualsevol de nosaltres. La nostra por és la seva força, diu un lema històric del moviment LGTB. Per això tenim clar que la por de les persones LGTB és la força de les persones LGTBifòbiques. I nosaltres hem perdut la por. I avui, a proposta de CLFS, l'Ajuntament ha aprovat aquesta moció, aquesta introducció, i a més ha aprovat dedicar-li una placa mural en memòria de Javier Abil Orpegui al districte del Grau que reconega de forma visible com a víctima de l'homofòbia. El compromís per realitzar anualment alguna acció de memòria de Javier Abil que faça visible la seva condició de víctima de l'homofòbia i també el compromís de menció del cas en els discursos dels actes institucionals del Dia contra l'LGTBifòbia el 17 de maig i el Dia de l'Orgull LGTB el 28 de juny. Des de CLGS, avui és un dia emotiu i de satisfacció. Avui és un dia històric per al col·lectiu LGTB a la Safor. Avui també és un dia històric per a la memòria de Javier Abil.
I avui és un dia en el que la família de Javier veu que no ha caigut en l'oblit i que no ens oblidem d'ell. Avui, ho tornem a dir, és el dia en què l'Ajuntament de Gandia ha reconegut l'homofòbia del cas i s'ha compromès a garantir la memòria de Javier. Moltes gràcies a tots els grups municipals per haver votat a favor i per la bona predisposició mostrada en tot moment. Moltes gràcies a les més de 35 organitzacions LGTBI o de la Safor que han donat suport en aquesta lluita. Moltes gràcies a l'Observatori Valencià contra l'Homofòbia i a l'Observatori contra l'Homofòbia perquè sense ells això no hauria estat possible. Moltes gràcies a la família de Javier per donar-nos suport sempre en tot el que els hem presentat i els hem proposat. Moltes gràcies a Ximo López per dur este tema del seu programa en la candidatura com a coordinador de CLGS, cosa que no havia fet l'anterior coordinadora. Moltes gràcies a tots i a totes aquells que han fet alguna cosa per mantenir la memòria de Javier a vida en els últims 7 anys. Avui estem així gràcies a ells. I per finalitzar, només dir des de CLGS que avui hem fet memòria i hem fet justícia. I avui, més que mai, hem de visibilitzar a totes les persones que han mort per ser lliures i han lluitat per aconseguir que tots puguem viure en llibertat. Ho fem per Javier i ho fem per totes les víctimes de la LGTBI-fòbia. No sé si Mercedes vol dir alguna cosa, volem donar-te veu, si vols dir-nos alguna cosa de Javier, de lo que tu veus. Heu peleat molt, han passat 7 anys per conclusió, i jo no sé això com ho pagaré. No sé com ho pagaré, però jo ho iré tranquil·la. Saben que el xiquet quedarà recordat. I gràcies a tots els que han fet. Sobretot a tu, Vicent, a tu que t'has portat meravellosament. Que deixes un poc de fi, que deixes un poc. Si algú vol dir alguna cosa, si no, en principi donaríem per tancat l'acte. Volem agrair haver vingut, volem agrair una altra vegada a tota la gent que ha fet possible això, després de 7 anys de la seu assassinat, i esperem que tot això acabi complint-se, acabi mantenint-se la memòria de Javier Avil i que una cosa així no torni a passar. Moltes gràcies per haver vingut. Gràcies també per a l'Ajuntament.